Alba Torrents ha arribat avui migdia a Mallorca sense desfer-se ni un moment de la medalla de plata que va aconseguir diumenge en el Mundial de Turquia. Tota la seva família l'esperava a l'aeroport de Son Sant Joan per ser els primers en donar-li l'enhorabona. La jugadora mallorquina, que no ha deixat de somriure ni un moment, ha mostrat ben orgullosa la seva nova medalla, en especial els seus padrins, que avui, ja ho veus, han volgut estar al costat d'en Alba en aquest moment tan especial. Després, avui a Robaixa, hem estat amb ella per Vinicius. Fa dies que no es treu el somriure de sa cara. Ni això, ni sa medalla de plata que va aconseguir diumenge en el Mundial de Bàsquet de Turquia. Alba Torrents viu un moment ben dolç. Sa subcampiona del món és un somni fer realitat. Se m'havia passat pel cap i en forma de somni, no? Potser aconseguir una medalla mundial i a més una medalla de plata que hem aconseguit, però potser no ens havíem acabat de creure, no? I ara, diríem, és una realitat. La mallorquina ho ha guanyat pràcticament tot, però aquesta medalla de plata té per ell un significat especial, i és que les lesions no s'obliden mai. També hi ha hagut un moment dur, un moment que s'ha passat malament, i jo crec que al final ho disfrutes més. De moment, vol disfrutar d'aquesta medalla i també d'aquesta camiseta. El dia de la final va complir 100 partits en la selecció. Res d'això es podia imaginar quan 20 anys enrere va començar a jugar a bàsquet. I al final no hi penses tant, no?, en el que pot venir o en el que pots arribar a aconseguir. Després, com més enrere i mires tot el camí que has fet, també estàs content de que la feina, al final, serà la millor reflexada. Els seus reptes, però, encara no han acabat. La propera aturada serà Rússia, on ja l'esperen amb els braços oberts. Per una part, hi ha aquesta part que te'n vas fora dels teus, però per l'altra part també està la il·lusió de jugar a un grandíssim equip. De moment, descansarà un parell de dies a Binissalem. Felicitacions, no n'hi faltaran. Campeona, enhorabona. Gràcies. Com estàs? Bé, i tu? Molt bé.